Això va anar-hi era, una vegada, una grangera que vivia en la seva granja i tenia els seus pollastres, les seues gallines, tots els seus animalets. I estava de lo més desvanida. Ai, que bonicos, que bé que estigui així. Però un dia va anar a veure els pollastres i les gallines, a poder agarrar els ous i diu: carai, si m'ha eixit un mig pollastret. Això què vol dir, este mig pollastret? Però mig pollastret, xicotet, esmirriaet, un mig pollastret, no arribava a ser ni pollastre. La qüestió és que, diu, veurem què faig jo en este mig pollastre. Però el mig pollastre tenia les seues idees i tenia les seues coses. I ell un dia, el mig pollastre allí, ningú el volia perquè com era un mig pollastre, estava gratant allí en el femeret i es va trobar un dineret. I va dir, què faré jo en este dineret? Diu, ja ho sé, aniré a casar-me amb la filla del rei. Va agarra el mig pollastre, se'l posa en l'ala i allà que se'n va pel camí. I anava cantant. Vaig a casar-me amb la filla del rei, pues som més ric que no ell, que gratant un femeret m'he trobat un dineret. I anava més desvanit que anava. Diu, ara jo em casaré amb la filla del rei, això, no es podrà ni resistir. I en això, que pel camí es troba al riu. I el riu li diu, on vas, mig pollastret? I el mig pollastret li diu, vaig a casar-me amb la filla del rei, pues som més ric que no ell, que gratant un femeret m'he trobat un dineret. Diu, mira, això serà si jo vull, passa pel meu bec, clup, i se'l veu, tot el riu se'l veu el mig pollastre. I ahí continua el camí, i en això que continua el camí i es troba una massa. Pam, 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 on vas, mig pollastret? Vaig a casar-me amb la filla del rei, pues som més ric que no ell, que gratant un femeret m'he trobat un dineret. Això serà si jo vull. Passa pel meu bec, glup, i se'l traga. Tenia el riu i la massa, i era un mig pollastret, i allà va continuar el camí. I en això que es troba la rabosa. On vas, mig pollastret? Vaig a casar-me amb la filla del rei, pues som més ric que no ell, que gratant un femeret m'he trobat un dineret. Això serà si jo vull. I el mig pollastre diu, passa pel meu bec, clup, i se'l traga. I arriba a les portes del palau. Pam, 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 pam. I sent els soldats diuen, què vols, mig pollastret? Perquè, clar, com era tan esmirriat, tots li diuen hasta mig pollastret. I diuen, vaig a casar-me amb la filla del rei, pues som més ric que no ell, que gratant un femeret m'he trobat un dineret. Senyor rei, així n'hi ha un mig pollastret que vol casar-se amb la seva filla. Mira, no vull ni veure-lo, agarreu aquest mig pollastret i tanqueu-lo en els pollastres moruns. Sabeu que els pollastres moruns, madre mia, són un poquet agressius. Allà que l'agarren d'una pateta, l'agarren tot així panxen avall i li diuen, ala, vés-te'n allí dins, que el mengen els pollastres moruns. Els pollastres moruns allí que s'acosten al mig pollastret, i el mig pollastret diu, rabosa, ara és la teua. I la rabosa es comença, nyam, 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 nyam. Es mengen tots els pollastres moruns, el mig pollastres obre la porta, se n'eix, tam, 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 torna a tocar al palau i li diu, dile al senyor rei que ja estic ací, que vull casar-me amb la seva filla. Senyor rei, el mig pollastret ha tornat a eixir, això no pot ser. Agarreu aquest pollastret i tanqueu-lo en una gran gerra. L'agarren altra volta els soldats, l'agarren i el tanquen dins d'una gerra. Pam! Diu, no res, estos és que no ho saben. Massa, ara és la teua. Pam, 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 trenca tota la gerra. Torna més xulo que pa candó, torna altra volta allí al castell, a la porta del castell, pam, pam, pam. Altra volta estàs així, mig pollastret, altra volta.
el rei diu, mira, ja estic cansat de veure't així, que em diguen que vols casar-te amb la meva filla. Tu no el pots casar amb la meva filla. Anem a fer una foguera enmig de la plaça i anem a cremar-te. Poseu-lo panxa cara avall i cremeu-lo. Total, que allí està la foguera, el pengen, es comencen allí a eixir les flames i diu el mig pollastre, riu, ix, ara és la teua. I ahir tot el riu ho inunda tot. Ai, el rei estava més disgustat. Això no pot ser, mira, casa't amb la meva filla. Total, que la filla diu, bueno, variació meua. Bueno, això serà si jo vull, claro, a veure. Primer coneguem-se i després ja veurem, va dir la princesa. Diu, doncs vale, anem a conèixer. Total, que mentre estaven xarrucant ahir els dos, diu el mig pollastre, princesa, princesa meua, que del carrer eres l'ama, que per culpa teua tinc el cor encès en flama. No te separes del Carib del meu voler, que per culpa teua un ninot tindré que ser. Chico, tens ahí algo? Què tens així? I en això, que va un botonet, l'estira el botonet, xas! És que havien fet un encanteri i havien fet a un príncep, l'havien fet un mig pollastre. Es va convertir en un príncep i va dir, ara voldràs casar-te amb mi? Diu, bueno, cosa meva. Bé, anirem coneguent-nos i més endavant ja ho veurem. De moment anem a viure junts i ja ho veurem. I conte contat, este conte s'ha acabat.